L'Ajuntament de Sant Celoni i la Batllòria acaba d'aprovar el Pla Local d'Habitatge, un document que marca les polítiques d'habitatge del poble en els propers anys. Després de dialogar amb diverses entitats involucrades, vam constatar que és un pla que neix amb moltes mancances i és per això que vàrem decidir votar-hi en contra. A continuació, us deixem amb algun dels motius. El gran problema és que ara mateix a Sant Celoni i a la Batllòria hi ha 196 habitatges buits de grans tenidors i 100 projectes que s'han quedat només en un esquelet. Cal intensificar les sancions perquè això no passi més i posar tots aquests habitatges al servei de la gent. Les entitats en defensa del dret a l'habitatge són un actor clau per resoldre els problemes d'habitatge a moltes persones del poble i l'Ajuntament els hi hauria de donar suport sense adoptar posicions neutrals. La quantitat d'habitatge social construït a Sant Celoni i la Batllòria en els darrers 10 anys està, de fet, molt per sota del que s'ha construït al Vallès Oriental i al Baix Montseny. Les mesures proposades pel govern saloní no revertiran, de fet, aquesta situació i el que caldria és augmentar el finançament i buscar millors fórmules per incrementar el parc d'habitatge social. El pla ja reconeix la importància de fórmules d'habitatge cooperatiu, però de fet l'anterior pla ja ho feia i es va quedar en paper mullat. El que cal és un compromís ferm i amb mesures concretes per promoure i facilitar els projectes d'habitatge cooperatiu autogestionat. De fet, les principals mesures que ofereix el pla passen per la construcció d'habitatges d'una o dues habitacions només. I aquesta mesura no només no resol el problema, sinó que perpetua la temporalitat que afecta els joves. El pla que ha proposat l'Ajuntament contempla la creació d'una oficina local d'habitatge, però neix infrafinançada i el perfil de serveis que oferirà no servirà per resoldre els problemes d'habitatge al poble.